Doncs hola, bona tarda. Benvinguts. Benvingudes a aquesta trobada que fem cada mes. Les trobades aquestes estan organitzades per pensament i acció, amb la participació del Centre Catòlic de Blanes, la Parròquia de Blanes, el Centre Cristià Evangèlic de Blanes i també el Centre Cristià FEAM, junt amb la revista Foc Nou i amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Ai, de Barcelona, perdoneu! De Blanes! És que és de Barcelona, No, ja som d'aquí, allò, Molt bé. Doncs cada mes organitzem una conferència o una presentació de llibre o un altre acte. El mes de gener seran dos, com una cosa excepcional. El dia 16 i el dia 23 de gener. A la sortida, i a l'entrada també ho heu vist, hi ha una taula amb un llibre. És un conte que es diu La màgia de Montferran. És un llibre petitet, molt maco, i explica els orígens del cava que tenim, que va ser el primer cava de Catalunya. Jo no ho sabia, Si voleu fer un petit detall per aquests Nadals, podeu anar. Està escrit per l'Almudena. Perdoneu que em poso les ulleres. Per l'Almudena Montano, i ella és periodista, i si voleu també us ho podrà dedicar. També us hem donat unes enquestes que us agrairíem si les voleu emplenar, i a la sortida hi haurà persones que us les agafaran. Molt bé, doncs estem al Nadal, s'acosta el Nadal i podeu veure que tenim aquí un arbre, tenim un senyor que no sé què fa sentat. I el Nadal és un temps maco, és un temps on hi ha colors, on hi ha alegria, on tenim retrobament amb gent, on hi ha molts pessebres, com aquest pessebre que tenim aquí a Blanes, que cada any és diferent i molt maco, no? I en aquest temps d'Advent és un temps d'esperar aquella promesa que vindria, que naixeria un nen, que es diria Jesús. Fa molts anys, abans que ell naixés, ja es va anunciar. I avui recordarem una història, farem una història molt maca. En Jonathan, tenim també un grup musical preciós aquí que ens cantarà, i sé que a molts de nosaltres ens agrada cantar Nadales. Així que podrem aprofitar avui. En Jonathan Martí Arroyo, ell és teòleg, és bisbe i pastor evangèlic, reconegut per la International Church of God de Cleveland. Des de l'any 2007 serveix com a pastor en el Centre Cristià FEAM de Blanes. Va estudiar teologia a el meu anglès és fatal, European Theological Seminari d'Alemanya, on es gradua amb l'especialitat d'estudis pastorals, musicals i educació cristiana. Juntament amb la seva esposa Helena, ells comparteixen una relació de fa més de 23 anys i imparteixen formacions prematrimonials, cursos i conferències a matrimonis, joves, líders i sessions de conselleria familiar. I sense més us deixo amb l'ocellet de Nadal. L'ocellet de Nadal. Era un jove ocellet que vivia en el canal d'un rierol amagat a Guinea Equatorial i comptava en el seu llogaret amb recel i curiositat que en algun país del nord celebraven el Nadal. Va decidir surcar del cel, conèixer-la de manera personal, perquè deien que la seva història era capaç de transformar. «Estàs boix», li van dir, «mai ho podràs aconseguir». Però era major el desig a la seva ànima
i la seva ànsia de volar. Qui és tu, Nadal? On puc trobar-te? Soc capaç de creuar el món per saber si tu és veritat, per veure si és cert que pots fer feliç a un mortal. I va volar sobre les muntanyes de la selva fins a la mar. Nit a nit, dia a dia, es negava a descansar. Evadint els perills, va decidir creuar la mar i aconseguint el continent es deia «Arribaré». Però quina va ser la seva sorpresa, la seva tristesa i decepció, quan va veure que aquella gent eren igual en el seu interior. Sí, van conèixer la història i era un altre el seu color, però el fort buit en el seu ser era el mateix. Vivien sense amor. Qui és tu, Nadal? On puc trobar-te? Soc capaç de creuar el món per saber si tu és veritat, per veure si és cert que pots fer feliç a un mortal. Va remuntar una altra vegada el vol, encara que ja una mica lent, perquè el fred li afectava massa a la seva sang tropical. I de sobte es va adonar que no podia volar. I va caure sobre la neu. Li costava respirar. Una nena al matí ho va portar fins a la seva llar, on davant d'un llar de foc celebraven el Nadal. Encara respirava. Va poder veure aquell lloc i va escoltar amb el seu últim alè la història sublim i sense igual. Oh, vine a mi, Nadal. Soc un ocellet tropical. És difícil trobar-te en un món d'adversitat. A la fi et veig i et saludo. Sé que la teva trobada és la meva final. Per aconseguir-te ho he perdut tot. I no obstant això, he après a volar. He guanyat la teva veritat. Coneixent-te, ja sé què és estimar. Aquesta paràbola sobre el Nadal és una part d'una cançó molt maca d'un autor madrileny, Marcos Vidal. I tot i que és una paràbola, és una gran realitat i m'agradaria ressaltar algunes de les frases que he esmentat a la narrativa. Com ja sabem tots, Nadal és molt més que una festa, és molt més que llums, molt més que cançons, encara que avui hi farem algunes cançons. És molt més que menjar amb amics i família, tot i que això és molt bo. Nadal significa naixement. Doncs ha de ser el naixement d'algú, no? Nadal és el naixement de Jesús, com la Mare va dir, el fill de Déu. I per tant, creure i celebrar el Nadal és d'alguna manera creure i celebrar que Jesús és el fill de Déu. Perquè almenys jo no celebro l'aniversari d'algú que no crec que existeixi. Mai he anat a l'aniversari d'algú que no és. Sí o no? Doncs m'agradaria destacar la primera frase d'aquest conte que vam parlar. Va decidir solcar del cel. L'ocellet sabia que hi havia perills, però també hi havia una necessitat per conèixer la veritat. A l'Evangeli de Joan, a la Bíblia, Jesús va dir: jo sóc el camí, la veritat i la vida. Al final, creure és una decisió personal i això és fe. La segona frase important és: deien que la seva història era capaç de transformar. L'ocellet havia escoltat que el Nadal podia transformar la gent i per això va decidir fer un gran esforç per trobar el Nadal. I això és esperança. Ell tenia l'esperança de trobar Nadal. Tothom necessita una transformació personal en algun moment de la vida o de la seva vida i Jesús ens dona aquesta esperança. I la tercera frase és: coneixent-te ja sé què és estimar. Trobar Jesús, conèixer Jesús i relacionar-se amb Jesús ens aporta no només fe i esperança, però també amor. Com he dit abans, Nadal significa naixement i parla del naixement de Jesús. I aquest és el naixement d'un que es pot trobar. Podem trobar Jesús. I com l'ocellet de la nostra història, ens costarà morir algunes coses, però en el camí aprendrem a volar, coneixerem la seva veritat i finalment trobarem l'amor. Avui dia, molta gent celebra el Nadal com la festa d'hivern. Un descans de l'agenda personal o laboral a final d'any, on passar temps amb la família o amics o aprofitar per fer algun viatge. Gastem molts de diners, a vegades, ¿verdad?
malgastem molts de diners en regals, adorns i menjar, però se'ns oblida que Nadal és un recordatori d'una cosa molt més gran. I és veritat que en aquestes festes recordem també a les persones estimades que ja no hi són amb nosaltres, i això és bo també. Però el que aquestes festes ens recorden, o haurien de recordar-nos, és el major regal que l'ésser humà va rebre al llarg de tota la seva història. Com he dit al principi, celebrar un aniversari sense recordar o convidar a la persona que compleix anys no té cap sentit, en qualsevol cultura. I per això el missatge central d'aquesta celebració hauria de ser Jesús, i ningú més i res més. Aquesta tarda i amb aquesta petita reflexió m'agradaria motivar-te al fet que en aquest 2024 no deixis a Jesús fora del seu propi aniversari. Convida-li a la teva festa i sobretot convida-li a ser part de la teva vida i de la teva celebració. La Bíblia ens diu que Jesús va estimar tant el món que va decidir venir a aquesta terra deixant el seu tron en el cel per donar-nos una vida millor. És un regal acceptable i accessible per a tots i totes, però som nosaltres els que hem de fer el segon pas, ja que el primer pas el va fer ell. I avui puc garantir-te que un Nadal amb Jesús és un Nadal complet. Ara jo baixaré amb els meus companys i vam a celebrar la vida, vam a celebrar Nadal. Vam a fer algunes cançons nadalenques. Hi ha 4 cançons, 2 de les cançons seran conegudes per la majoria de vosaltres, però hi ha 2 que ens agradaria cantar i que el missatge que tenen segur serà de benedicció per a les vostres vides. Espero que us agradi i amb això jo acabo la meva participació aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i ara gaudirem junts de la música nadalenca. Que Déu beneixi i molt bon Nadal. Crec que aquesta cançó és coneguda, O Santa Nit, sí? Tots els estels ja brillen, avui és nat a Belén el Salvador. I ell va morir per donar-nos la vida i així mostrar el seu gran amor. La nova llum en tot el món ja brilla, il·lumina el dia esperat amb gran fervor. Els àngels anuncien O Santa Nit, el Salvador és nat. O dolça nit, el Salvador és nat. Ens ensenya el gran valor que tenim i ens has donat la pau als nostres cors. Ell ens lliurà trencant tota cadena i va acabar amb tota l'opressió. La nova llum en tot el món ja brilla,
ilumina cada día a esperar. Gran farol, las ángeles anuncian, oh Santa María, el Salvador es fervor, gran farol, las ángeles anuncian, oh Santa María, el Salvador está. Aquesta cançó que sigue es diu Nada Especial, res especial, i parla de que ens agradaria haver sigut un àngel o el propietari de l'hostal, la veritat, però no som res, només tenim el nostre cor per donar-li el cor a Déu, sí? Doncs si t'agrada cantar, doncs canta amb nosaltres, eh? No hi ha cap problema si cantes. Quisiera haber sido mujer para poder anunciar la historia de tu nacimiento la noche de Navidad. Quisiera haber sido una estrella con mi luz alumbrar aquel pequeño lugar donde habías de descansar. Mas no soy nada especial, no tengo mucho que podría dar, solo tengo este corazón que hoy te vengo a entregar. Mas no soy nada especial, no tengo mucho que podría dar, solo tengo este corazón que hoy te vengo a entregar. Quisiera haber sido un mago para poderte traer mi mejor regalo y ponerlo delante de tus pies. Quisiera haber sido el dueño
Solo tengo este corazón que hoy te vengo a entregar, mas no soy nada especial, no tengo mucho que podría dar, solo tengo este corazón que hoy te vengo a entregar. Pues no soy nada especial, no tengo mucho que podría dar, solo tengo este corazón que hoy te vengo a entregar, mas no soy nada especial. No tengo mucho que podría dar, solo tengo este corazón que hoy te vengo a entregar. Aquesta és la penúltima cançó, es diu Alabança del Rei, Lloances al Rei, i parla de... Bàsicament és Maria parlant de que ven als peus de Jesús i a donar-li el seu portament, sí? És una mica més dinàmica. Comencem. Ofrecerme postrado ante ti, mi corazón puede estar ahí. El cielo se viste de gala, jamás se ha visto así. Hoy vengo a ofrecerme postrado ante ti, mi corazón puede estar ahí. El cielo se viste de gala, jamás se ha visto así, y en humilde pesebre ahí en Belén ha nacido el Rey. Alabanzas al Rey, alabanzas al Rey, alabanzas al Rey de Israel. Adoración, al que está
me agradaría que si puedes ponerte en pie sería genial. Porque estem a Nadal, no? Sí, estem a Nadal. I Nadal és un temps de festa, no? No és un temps de festa? Sí? A nosaltres ens agrada cantar i bailar i tot això. Hi ha una cançó molt coneguda que es diu Feliz Navidad de Feliciano o Molt Bon Nadal en català, sí? I la cantarem en català, castellà i anglès. Sí? Molt fin. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Más y feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Y por nada. Feliz año y felicidad. ¡Año! ¡Muy buena! ¡Muy buena! ¡Muy buena! Feliz año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Oh, Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Y vuelvo a Nadal, y vuelvo a Nadal, y vuelvo a Nadal, feliz año y felicidad. Vuelvo a Nadal, y vuelvo a Nadal. Felicidad. Bueno. No us remeneu, que se'ns ha fet cura, oi que sí? No us deixem anar?
un moment. Podem repetir-la, Jordi? Sí. Mira, us volem donar moltes gràcies. Les Nadales sempre és algo que arriba al cor, que sí? I avui hem parlat d'aquesta història, una història d'amor, la més gran història d'amor que existi. Déu fent-se home per amor. I us volem agrair el temps que heu passat avui que fa tan fred i que no era millor potser per moure's de casa. Us agraïm el temps que heu vingut i també ens agradaria que aquest Nadal pensem, invitarem a la taula el que és el protagonista? Espero que tots nosaltres ho fem. Jesús, una història d'amor. I una altra, sí. I amb això ens despedim. Gràcies. Jo vull agrair també a en Javi, el tècnic de so d'aquí de la gent de Catalunya. Gràcies, Javi. Per la teva ajuda. Gràcies. Doncs acabem amb Feliç Navidad, no? Amb molt bon Nadal. Sí? Que és el més molt dit, no? Sí, que Vamos ahí. Vamos aquí. 1, 2, 3.